Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. Adif adaptarà l'alçada de les andanes de l'estació de tren. El SUM guanya el derbi gironí. Adif adaptarà l'alçada de les andanes de l'estació de tren. Les reiterades reclamacions dels usuaris de tren de l'estació Maçanet-Massanes han fet decidir Adif a solucionar els problemes. Concretament, s'adaptaran les alçades de les andanes als vagons de tren per a facilitar-ne l'accés als viatgers. La gravació Un vigilant demostra que l'alcalde en tenia coneixement. Soms havia manifestat que no va tenir coneixement de la gravació fins al final de les converses amb l'exagent que presumptament havia estat enxampat al cotxe patrulla consumint cocaïna i que va deixar la feina al·legant motius personals. L'enregistrament de les converses amb un exvigilant municipal demostren que l'alcalde i l'excap dels vigilants ho havien preparat prèviament. Esports, ok. El SUM guanya el derbi gironí. El SUM va rebre el GIG amb un nou tècnic a la banqueta. Els grupistes van encaixar un parcial de 5-0, però cap al final del derbi van començar a reaccionar i van deixar el marcador molt ajustat. El resultat ha estat el següent. SUM 5, GIG 4. La taula classificatòria de l'Hockey Lliga queda de la següent forma. 5è, Lloret, amb 23 punts. 10è, Blanes, amb 17 punts. 12è, GIG, amb 12 punts. 16è, SUM, amb 8 punts. Futbol. Els de Maçanet tornen fluixos després de les vacances de Nadal. A la 16a jornada futbolística de tercera territorial, tots els equips maçanetencs tornen fluixos i no aconsegueixen puntuar. Els resultats van ser següents. Racing Blanenc 3, Maçanet de la Selva 0. Olímpic de Malgrat 4, Maçanet Atlètic 1. Hostalric 13, Maçanet La Fira 0. Mirant la taula classificatòria trobem les següents posicions. 13è, Maçanet Atlètic amb 14 punts. 16è, Maçanet de la Selva amb 10 punts. 18è, Maçanet La Fira amb 0 punts. El temps. La neu caiguda no qualla. Aquesta setmana el sol ha estat testimonial. Gairebé tota la setmana el cel s'ha mantingut tapat llevat d'alguna clariana. Les temperatures han estat força fredes. La pluja fina ha caigut diversos dies. El dijous, a mitja tarda, va nevar, però no va quallar per l'aigua caiguda prèviament. La temperatura mínima va ser de 0 graus centígrads el diumenge, mentre que la màxima no va passar dels 11 graus. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana està la següent. Dilluns, 5 i 11. Dimarts, 9 i 11. Dimecres, 2 i 11. Dijous, 2 i 4. Divendres, 4 i 8. Dissabte, 4 i 6. I diumenge, 0 i 6. Aquestes han estat les precipitacions enregistrades els últims 7 dies. Dilluns, 3 litres per metre quadrat. Dimarts, 10. Dijous, 21 i mig. I divendres, 2 litres per metre quadrat. Aquestes han estat les notícies d'aquesta setmana.